Hola, bona tarda. Em dic Josep Alsina, sóc vicedegà de la Facultat d'Educació de la Universitat de Barcelona i tinc el vicedeganat de Transferència i Relació amb la Societat. En relació a la inclusió de persones refugiades o persones en situacions difícils, vull destacar només dues idees que em sembla que són importants. Aquesta inclusió funciona amb persones que estan en una situació difícil, en una situació complicada. Alguns de nosaltres i algunes de nosaltres hem passat per situacions d'aquestes complicades i difícils i les hem superat gràcies a una persona que ens ha donat un cop de mà o una institució que ens ha donat un cop de mà. Aquestes persones estan possiblement en una situació molt més complicada que la que vam patir nosaltres. Ara bé, en el cas de la inclusió d'aquestes persones, hem de tenir en compte que els efectes de la inclusió a vegades són contraproduents, a vegades poden produir tot l'efecte contrari. I aquí cal parlar de l'abjecció. Abjecció vol dir rebaixar la persona al seu estat de dignitat més baix. Si nosaltres no fem una bona inclusió, podem passar a una inclusió que sigui falsa, a una inclusió que sigui d'aparador, però que no sigui real. Aleshores, què hem de treballar amb aquesta persona? Amb aquesta persona hem de treballar la seva dignitat, hem de treballar la seva inclusió, hem de sentir-nos inclosos amb ells i amb elles i hem de treballar el seu poder de decidir el seu futur i de decidir la seva realitat. I ja està. Moltes gràcies.